És a dir, i hem normalitzat al final que hi hagi habitatges, escoles, camps de futbol, a tocar d'una indústria que és molt perillosa i a tocar d'una indústria turística que estan a propíssim. És a dir, al final, jo el que penso és, ha de fer reflexionar que la planxa d'Icoxe recorreix 2,5 quilòmetres per entrar per una finestra, quan resulta que hi ha atraccions de Port Aventura que estan a 1,5 quilòmetres d'indústria perillosa. O la mateixa Universitat Laboral. O la mateixa Universitat Laboral, que continua allí, tot i que estava abans de la ICUA fins i tot, no? És a dir, i realment això implica, que s'ha de reflexionar. És a dir, en el fons, urbanísticament, territorialment, és obvi que no s'han fet bé les coses, que la indústria química i la indústria i les residències no haurien d'estar a tocar. Quina és la solució? No en tinc ni idea. Però com a mínim posar damunt de la taula una reflexió que després de la planxa voladora d'Icoxe, urbanísticament, territorialment, has d'obrir un cert període de reflexió perquè la realitat t'ha demostrat que pots estar davant d'un escenari diferent. Diríem que, per exemple, molta reflexió no hi ha hagut perquè volen cardar el Hard Rock, un complex amb milers de persones, a tocar un altre cop del pol petroquímic. No hem après la lliçó, llavors? No s'ha après cap lliçó, absolutament, perquè estem veient que els partits polítics, que nosaltres, això també ho expliquem al llibre, durant els anys 80, tots els partits polítics conservadors i progressistes eren molt més crítics amb la indústria, no a l'activitat industrial, sinó amb la seguretat que aquesta indústria podria tenir. Estem veient com determinats partits polítics o un gran ventall de partits polítics volen que s'implanti el Hard Rock. I no estem dient que no s'hagi d'implantar, Nosaltres aquest debat sobre el Hard Rock l'esmentem una mica, però no estem dient que no s'hagi d'implantar, estem dient que si ha passat això, s'hauria de tenir en compte que ubicar un altre espai lúdic i recreatiu tan a prop, amb milers de persones, com tu deies, és evident que és un perill. I veiem que tots són patades endavant, i realment és preocupant. I arran una mica del que deia el Toni, d'aquest escenari que no estava previst, que pots estar a casa i et pots morir, no?, perquè t'ha entrat una planxa per la finestra, això sempre s'ha dit que era un escenari imprevisible, però nosaltres expliquem al llibre que hi ha un llistat on consten, de l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units, on consten accidents similars al d'Icoxe, i fins i tot pitjors. O sigui, hi ha un accident a França, una planxa de 100 tones vola 1 quilòmetre i pico. 100 tones. El que estem parlant que la planxa d'Icoxe pesava 500 quilos, mitja dona. Llavors, això que era imprevisible no era tan imprevisible. Estem veient algunes entrevistes del Morlanes, que era el CEO d'Icoxe, i com el descriuries tu, Toni, el Morlanes? Com descriuries aquest personatge? Bueno, és un aconseguidor empresarial amb una, diguéssim, implacable a l'hora de forçar determinats processos productius. És a dir, el que és evident és que des que ell està a la direcció d'Icoxe, el sistema de treball és producció, i amb unes condicions de cada cop més precàries, no? És a dir, això és el que sembla evident, sigui ell l'únic responsable, sigui responsable un comitè de direcció, però diguéssim, és un home de negocis amb la maximització de beneficis. Per damunt de tot. I que va començar sent un sindicalista destacat de l'àrea metropolitana de Barcelona. Vull dir, és una persona que estava en el món sindical i ha arribat on ha arribat. Vull dir que a vegades aquests contrastos s'obten. I molt important amb el tema del senyor Morlanes és que quan Christian Lane compra, no?, la ICUA en aquell moment, després amb Christian Lane i Icoxe, el senyor Morlanes és també el màxim responsable, una figura equivalent al CEO d'aquell grup que existia abans, que era la sede de Barcelona, no? O sigui, primer el té la Shell, després s'ho queda la sede de Barcelona, i després la sede de Barcelona fa suspensió de pagaments i s'ho queda Icoxe. Diguem que ell està a l'empresa que fa suspensió de pagaments i després està a l'empresa que compra la indústria, no? Llavors, això és ens indica una mica un perfil d'una persona que sap moure's, que sap navegar en aigües tèrboles o difícils i sortir endavant.
I una altra pregunta. Hi ha moltes preguntes. Sí. Podríem estar fins i tot només una hora parlant només del CECAT aquell dia, o dels bombers, perquè és extensíssim el tema d'Iqoxe. Però, per exemple, el fet de que aquell dia a l'explosió la gent sortís corrent, no sonessin les sirenes, sabem ja qui va ser el responsable polític que va dir no sonarà cap sirena? El responsable del Pla SecCat... Perquè, perdoneu un moment, vosaltres al llibre expliqueu que Roc Muñoz, l'alcalde de la Canonja, en una conversa, diu jo no vaig activar les sirenes perquè ho pot fer, perquè és la màxima autoritat al poble, perquè no volia quedar malament. Exacte, i després ell va negar que va dir que però hi ha testimonis que asseguren que ho va fer. El fet és que no van sonar les sirenes de la Canonja, i quan se li pregunta diu que ell no les podia activar, però Protecció Civil sí que diuen perquè els alcaldes tenen comandaments, o en aquell moment tenien comandaments propis, per no haver d'esperar que ho activés remotament. És a dir, la màxima autoritat del Pla SecCat, el que era el Pla SecCat, que ara torna a ser Pla Secta, era el conseller d'Interior, aleshores. Ara és el delegat del govern de la Generalitat. Llavors, aquesta és la màxima autoritat, és qui pot donar l'ordre per sobre. Però la màxima autoritat municipal és l'alcalde. O sigui, si l'alcalde, això el Pla SecCat no ho veu clar, ell té la potestat de fer el que consideri, perquè ell està a peu de terreny a l'hora de fer-ho. Llavors, sirenes no van sonar... A Tarragona tampoc, no va sonar enlloc, Toni. Bueno, però en aquest sentit, és a dir, és apel·lar una vegada més a la responsabilitat per part de tothom. No? És a dir, al final hem normalitzat tant el risc que fins i tot els ajuntaments, molts ajuntaments, no saben molts alcaldes no saben exactament quina és la responsabilitat en cas d'un accident com el d'Iqoxe, d'una crisi com aquesta, no? I, de fet, al llibre expliquem que la majoria, molts ajuntaments, no tenien cap pla. Estaven caducats. Estaven caducats tots. En alguns feia 10 anys que els hi havien caducat els plans de protecció químic locals. Clar, això és gravíssim. És a dir, en el fons és aquesta sensació de que acabes normalitzant tant la convivència en el risc, ja sigui des d'un punt de vista personal, de salut, com de proximitat, que hi ha un moment que t'arribes a fer la idea que no passa res i que no pot passar mai res. I aquest no passa mai res, o sigui, això que no ha de passar res implica que dins de la fàbrica tu et relaxis absolutament i no estigui ningú mirant. Això que no ha de passar mai res fa que les administracions, ja siguin municipals o de la Generalitat, no hagin fet prou bé la feina, no hagin controlat el que hagin de controlar, no hagin estat damunt del que havien d'estar, i per tant és una mica... Tot això fa que quan ho poses a la coctelera aquell dia tot va molt malament. Tot va molt malament. I els municipis també, I possiblement, abans ho dèiem, no? Fins i tot la ciutadania hauríem d'aixecar més el dit en un determinat moment per saber, escolta, però ja sabem que respirem. Bueno, sí, és a dir, és que si peta un accident, si hi ha un accident molt gros, morirem tots, això ja ho sabem. Escolta, no parlem d'això. Però mentrestant, en el dia a dia, aquí a Tarragona, la gent sap què està passant. És aquesta indiferència, sí, no? Sí, aquesta indiferència al final no és bona, perquè si tu, com a ciutadà, com a administració, et relaxes, la indústria va fent i es relaxa també, no? És a dir, al final, la pressió ciutadana és bona, perquè la responsabilitat ciutadana a l'hora d'aixecar el dit sempre és bona, no? Perquè fa que això, és a dir, una cosa alimenta l'altra. I això és una mica el que possiblement ha passat. És curiós el que deia el Rafa, no? És a dir, quan tu analitzes finals dels 70, principis dels 80, hi ha una pressió ciutadana en aquell moment de la transició i política, a partir dels partits polítics, tots, amb diputats de Convergència, com el Josep Cendra, tarragoní, al Congrés dels Diputats, parlant de la indústria química de Tarragona, que hi ha hagut un moment que sembla que no, bueno, no sembla que no hi és, no? És a dir, és com si tothom s'hagués relaxat tant que al final et relaxes tant que el dia que peta ningú sap què ha de fer. Hem arribat al final, ho sento, d'arran de mar, se'ns menja el